Quan una matriu real no és diagonalitzable, pot ser per dues raons. Perquè algun valor propi no és geomètricament complet o perquè algun valor propi no és real. En aquest segon cas, és possible que la matriu siga diagonalitzable si la mirem com una matriu complexa. En aquest vídeo mostrarem un exemple en el qual passa això. Anem a estudiar si la matriu 0, 1, menys 1, 0 és diagonalitzable. Per calcular el polinomi característic, restem lambda a la diagonal, tindrem determinant de menys lambda 1 menys 1 menys lambda, lambda quadrat més 1. Llavors, l'equació característica és lambda quadrat més 1 igual a 0 i els valors propis són i menys i. Tots dos són simples, tots dos tenen multiplicitat algebraica 1. Si estem treballant només amb matrius reals, aleshores aquesta matriu C no és diagonalitzable perquè els valors propis no són reals. En canvi, si podem fer servir les matrius complexes, com que els dos valors propis són simples, podem assegurar que van a ser geomètricament complets i, en conseqüència, la matriu serà diagonalitzable. Per diagonalitzar-la hem de cercar els vectors propis. El subespai propi associat al valor propi i és l'espai nul de la matriu menys i1 menys 1 menys i. Multipliquem la primera fila per i, menys i per i 1, 1 per i. A la segona fila li sumem la primera, 1i 0, 0, i aquesta ja és la forma esglaonada reduïda. L'espai nul és el conjunt de totes les solucions de l'equació x sub 1 més i per x sub 2 igual a 0. Això és l'embolcall lineal del vector menys i 1. De manera anàloga, l'altre subespai propi és l'embolcall lineal de i1. Amb aquests dos vectors propis, menys i1 i i1, poden formar una base de C2 i la matriu C serà igual al producte P per D per la inversa de P, on P és la matriu, primera columna menys i1, segona columna i1, i D és la diagonal i 0, 0 menys i. Des del punt de vista de les aplicacions lineals, que aquesta matriu siga diagonalitzable com a matriu complexa, però no com a matriu real, vol dir que l'endomorfisme de Ra2, f d'x sub 1 x sub 2 igual a c per x sub 1 x sub 2, és a dir, x sub 2 menys x sub 1, no és diagonalitzable, però en canvi l'endomorfisme de C2, g de z1 z2 igual a z2 menys z1, sí que ho és, sí que és diagonalitzable.